celebrant el 9 d'octubre, Dia Nacional dels Valencians. Una jornada festiva en la qual no volem deixar de banda l'esperit dels valors patriòtics, sinó també valors socials. Creure en la diversitat lingüística, creure en la diversitat nacional, ens fa, sense cap mena de dubte, més demòcrates. Perquè en primer lloc s'ha de veure amb desesperança un país valencià que sembla que mai acaba de redreçar-se, que no camina per si sol. Un poble que ha donat figures com la que avui homenatge, Joan Fuster. Enguany, el fet de llorar-se de Joan Fuster, l'ha recordat Josep Franco, l'altre notable valencià. Sueca, 9 d'octubre de 2010. Sueca és una ciutat plana, de carrers correctes i aspecte una mica anodí. Compta amb més de 20.000 habitants, un dels quals és qui escriu això. Els turistes són molt tranquils amb aquesta absència de curiosos. Fa ja quasi mig segle que Joan Fuster intentava dispersar els fills sense necessitat de fer-se el ell mateix, només pretenia defensar la intimitat del seu poble. Però aquella broma innocent, el fet que Fuster ja anava sense nosaltres a la Sueca contemporània, i probablement podrà servir també per les quals va destacar la de Joan Fuster, un home que havia de resultar decisiu per a la nostra història i que va saber estimar apassionadament aquesta terra inestable i els valencians, ens va permetre eixir molt lentament de les tenebres i ens va ajudar com Joan Fuster hores i hores de conversa sempre amigable, instructiva i amena i molt sovint apassionada.